diumenge. Catàstic de diumenges. Són un avorriment total. A tu t'agrada en veritat? Clar. A tu no res t'importa des que t'alces fins que te llites estàs sentada sentint música. La senyora no rebaixa a fer els treballs domèstics. Que falta estic. La casa per a mi, que així no tinc jo les mans. Està vist que en esta casa totes són senyores excepte jo. La una enxarra permanent de les veïnes. L'altra dins de la sala de bany, que pareix que la feren per aquella que queda permanentment allí dins. La senyora, sentada ahí, sentint música com una reina. I l'altra, de segur, que la seva habitació llegint unes de les novel·les pornogràfiques. Calla, Luisa, qui eres tu per a jutjar a les demés? Què fas tu per a mantindre't i de quin treball presumeixes? Vergonya deuries de sentir de ser un paràsit que viu a costa de les demés. Paràsit jo? Jo igual ni el que menge en el meu treball a la casa. En el teu treball hi haurà cinisme. Ni la roba que dus, ni lo que menges, ni els diners que gastes. El treball de la casa el duen les demés. I els diners els porta jo, està clar? El diner sí, perquè eres l'única col·locada. Però el que són les altres, d'això res. Conxa, cuina, i prou mal per ser, en els pocs bitxos que té. En part, no l'acaben de planxar, que és l'únic que fa bé, perquè és feliç amb llaços i mocaors. I l'altra que, la senyora, la princesa, el capriç de la jefa. Mala zorra! Zorra tu? Creus que tinc por? Vinga, intenta pegar-me moràs. Ah, sí? Vols voler acabar tot això? No te tinc por, està clar? No te tinc por. Vaig a fer claramente, te vas a arrepentir. Alta ahí! Ja estem una altra vegada a la renya? Sempre lo mateix. Que no podeu comportar-vos civilitzadament? Ella té la culpa de tot. És una mala pècora. M'està provocant massa. Qualsevol dia no podré contindre'm i la mataré. A mi sí que aneu a matar-me. Però és a disgust. És que no pot haver una hora de tranquil·litat en esta casa? És que sempre té que estar algú com el gos i el gat. Quan no estic ja, eres tu. I si no, les dos contra un pat, que és l'única que no es fica en ningú. I si és Teresa... Què passa amb Teresa? Doncs millor no parlar. No parlar de què? Clar que cal parlar, i molt clar per ser. Perquè si almenys no ficareu en ella, Teresa sí és l'única que es mereix el respecte de totes les demés. Al dir respecte, mira, Fina, crec que ja va sent hora de que s'aclarisquen alguns punts. Teresa és l'única estranya en la família. I encara no sé a quin sant tingueres l'ocurrència de portar-la a viure amb nosaltres. Per a compartir els rendolls ingressos que estan entrant en esta casa. És que jo porte? Sí, és que tu portes. I que mentrestant alguna de nosaltres no aconseguisca trobar un treball, van a seguir sent els únics. Pues per això mateix puc portar a ma casa qui em doni la gana. A la nostra casa, Fina. A la nostra casa. Perquè la casa és de les quatre. Que és l'únic que es va salvar de les garres dels acreedors quan va morir el pare. La casa del carrer Navedos, que ell va defendre en ungles i dents fins a la fi, per a que les seues filles tingueren almenys un trespol on resguardar-se. Per a que les seues filles no quedaren en el carrer, que era l'únic horitzó davant dels nostres ulls en aquell moment de desgràcia i desesperació. La nostra casa, Fina, la nostra casa, no ho oblides. I el fet de que actualment es mantingués no és suficient, ni per a que sempre ho estigues refregant pels nassos, ni per a que pel teu compte hagis invitat a Teresa. Bé, pot ser que tingués raó, però si a mi no ficareu en ella... I com no nos anem a ficar? Si ella és la causa de totes les desavenencias. Si sempre esteu embolicades discutint per la seva culpa. No, això no sé. Home, me sorprèn. En aquest cas, me'n vaig. Recorda, mamà, que busqui uns botons que hi haurà en el calaix i que vindran bé d'este suèter. D'acord, i me vaig fugir perquè el 10 minuts que le digui a ella m'ha de ser possible. Fins la nit! Adeu.
arribat l'hora de que parlem en tota serietat. Ara no. I per què no? Ara estem a soles i pense que és el millor moment per aclarir un toll de dubtes. A mi no m'apeteix parlar, no en aquest moment. I pense que ja està tot parlat del qual tema vol parlar. Anem a deixar-ho, Conxa. Has vist la meua mistera? Com? Pregunte, si has vist la meua mistera? Ah, sí, està ahí en el moble, però... On vas? Vaig així. Sí, ara, i sola. Sí, ara i sola em molesta. No, dona, no me molesta, però m'ho podies haver dit abans i m'hauria arreglat. No te ho he dit perquè no valia la pena. I a més, no tardaré molt en tornar. Per on vas? Es tracta d'un assumpte personal. Ja t'ho contaré quan torni. D'una manera més rara d'anar. Vine. Vine ací. No deixem això per a més tard. Senta't i parlem. Abans he cregut entendre un poc en el que desitjaria haver-me equivocat. Respon-me, Fina. Qui és Teresa? Què és Teresa per a tu? No és tan fàcil d'explicar així, tan en fred. Tan en fred? No te comprenc, Fina. Teresa és la meva amiga, el meu suport, la meva raó de ser. Des de fa algun temps ho és tot per a mi. És el meu futur, el meu eix, el meu espírit. Però què estàs dient? Estic entenent bé o estàs mal del cap? Ella és tot això i més. És l'amor que mai abans havia sentit. És trencar-se-me el cor si tarda, si no ve pronte, si no la veig. És l'inquietud quan no estem juntes, la desassossec si em falta. És una tremenda preocupació si la trobe trista i una immensa alegria si la trobe contenta. És el meu amor, ma vida. Esta folla. Però com ha pogut arribar a això? Ai, Déu meu. No plores, Concha. Jo no desitjo fer-te ningú mal. Sé que conèixer aquesta realitat ha de produir-te dolor, però vull que me perdones. Perdonarte? Però tu saps la vergonya que fas caure sobre esta casa? No, Concha, vergonya no. Perquè no hi ha res. Perquè en el meu amor tot és net. Perquè tot és net i pur. Però com pots dir que és neta una porqueria com aquesta? Sí, Concha, sí. Neta, sense màcula. Perquè en mi no hi ha desig corporal. Sols hi ha amor. Amor? No ho disfresses, Fina. Al lloc d'un altre nom. Lesbianisme. Podridura. Me llastimes, Concha. I ho sent més per tu que per les demés. Perquè tu vols con la mare que mos deixat fa tants anys, a la que confia i conta les meues penes i problemes, les alegries i les il·lusions, i de la qual esperava una major comprensió. És que no puc comprendre ni molt menys disculpar-te. És una cosa superior a mi. Em dóna ulls. Ai, quina vergonya. Diga, qui pregunta per Teresa? Quin amic? Escolta'm, escolta'm. A qui cridaven? Contestant, Concha. Quan jo no estic en casa, repte les cridades telefòniques? Sí, prova-s'ho dir. De qui? Vaig a preguntar. I com puc saber-ho? Ella no dona mai cap explicació.
però s'ompli-la dels dos. No te'n vas, Teresa. No te'n vas. No te'n vas. No te'n vas, Anna. No te'n vas, Teresa, no te'n vas. Ja estic llista. Estàs totalment decidida? Encara ho dubtes? Sí, me'n vaig, de veres i per a sempre. No hi ha manera de que ho reconsideres, no? No, és definitiu. Això és la Déu. En tal cas, despedir-nos com a amigues. Molt bé, Brindant per última vegada. molt bé. Brindarem com a amigues. Celebre que a la fi ho pregues aixina i que actuem com a gent civilitzada. Què vols fer? Porfa! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa así? Auxili! Què és això? Què has fet, Fina? Què és lo que has fet? No era así como yo necesitaba un final. Policia, vinguen al carrer Navellós. S'ha comès un assassinat.